La sessió de l'excusat. Ei, benvinguts a la secció de l'excusat. Quart programa des dels estudis de Ràdio Pobla. Sí. Tio, sí, que fort, el quart programa, se ho estem prenent en sèrio. Molt fort, tio, és que el temps passa volant, el tempus fugit a tot hòstia. El tempus fugit. Sí, jo la veritat és que ja estic un poquet cansat, ja, que és prou de faena, però anem a resistir. Bueno, vaig a resistir. Molt bé. Ho entenc, Sebas, entenc la teua fatiga, perquè millorar el món pot ser molt esgotador. Bueno, anem a veure. Faena, tampoc estem suant, Acabem de fer un programa de celebració. Hem estat menjant tarta de poma. Ho estem passant molt bé, Sí o no? Sí, estem bé. Sí, senyor. Bueno, és que, a veure, Héctor, passa una cosa. Clar, el nostre ànim està així com està perquè nosaltres som millennials mil·lenistes. Aleshores nosaltres naixerem cansats, saps? Ja. Vull dir, anem a contracorrent de la societat contemporània que no para de posar-nos un pal entre les rodes. Quina profunditat. La veritat és que la tarta de poma estava espectacular. Sí, molt bona, estava molt bona. Sí, senyor. Sí. Vinga, va, pues anem amb la primera subsecció, no? Sí, vinga. Avui tornem a la normalitat del programa. Exacte, a la nova normalitat del programa. Sí, tenim dret a tindre-la. Efectivament. Donem ja pas al comentari de la setmana. Uau! Denunciados 19 jóvenes por hacer una torre para tocar la campana en la Plaza de Santa Cruz de Valladolid. Según informa la Policía Nacional en su cuenta de Twitter, los jóvenes se disponían a hacer una torre humana con la intención de tocar la campana situada en la fachada del edificio. Los jóvenes han sido denunciados por no hacer uso de la mascarilla ni guardar la distancia de seguridad. Com se vos queda el forigol? Jo no veig cap problema. La veritat és que per moltes voltes que li pegue no aconseguisc imaginar-me una torre humana amb distància de seguretat. Per favor, si algú sap com fer-ho, que m'ho explique. A mi em pareix molt fort. Estic indignat. Què passa? Què està passant? Sí. Ja no se poden fer torres humanes, o què? Emilio? No se poden fer torres humanes? Se mos està privant completament de la cultura. Exacte, és que mos ho estan llevant tot, la veritat. Però passa una cosa, a veure, el titular és un poc enganyós, perquè la multa no és per fer una torre, això no està prohibit, és per no dur la mascareta. Ja, clar. A veure que ho entenc jo. Si portes la mascareta, sí que pots fer la torre humana o com està el tema? No sé. No sé, com s'averigua això? Està complicat, però crec que se pot fer una equació. Jo és que, claro, no m'atrevia, però jo he fet una equació. Tens una equació, tio? Sí, home, jo és que soc molt matemàtic. Vull dir... Tu arribes fins al fons de la qüestió. Més o menys busque les matemàtiques per solucionar-ho tot. Claro, alguna lògica, veritat. I què diu aquesta equació? A veure, és una equació un poc aixina feta per mi, que segur que és... Jo crec que és prou infal·lible. Prou infal·lible, saps? Que és un poquet contradictori, però està guai. Dispara. Vale, va. Jo així la tinc apuntada, l'equació, i diria que és la mascareta dividida per la distància de seguretat per 3,14. Clar, té molt de sentit. Claro, perquè al final la distància és una circunferència, no? Clar, perquè tu tens 360 graus en la fins teva així vida. tot normal. Bueno, tot això per la quantitat de gent. Igual a probabilitat d'agafar coronavirus. Tu ja després, pues, despejes incògnites
Claro. I fas coses per calcular tindre poca Clar, probabilitat. doncs m'agrada. Clar, bé. després, clar, segons on apliques la fórmula, pues n'hi haurà més risc o menys d'agarrar No, a el veure, Covid. la No? En tècnica Valladolid és jo crec infal·lible. que està alt. No, però Igual està alt. és infal·lible la prova, home. Jo crec que funciona. Ja me direu vosaltres i els oients si funciona. Que la proveu, feu això i exerciteu la ment. A més, Sebas, jo pensava que era definitiva la fórmula. La equació no és definitiva? No, a veure, està en un període de proves. A veure, això tot és una gilipollada, vaja, però que està en període de proves i com isca que és bona, pues se fa ja. No? Està en període Jo de crec que proves. La deuen de patentar. Com la vacuna del Covid. Exacte. Clar, són coses que fan falta remeis originals i alternatius. Ja ho provarem. Ja veurem si funciona. Sí, Bueno, haurem d'esperar, haurem d'esperar. Exercitar la ment està bé, de quan en quan, encara que siga en equacions. Mentrestant, si voleu que no vos planten una denúncia, eviteu fer torres humanes de 19 persones per a tocar una campana. Exacte, perquè a veure, és que a tots ens ha vellit fer una torre humana de 19 persones, però és que ara no toca, no és moment, no? Ens hem d'aguantar. Sí, però que de 9 persones, torno a que dir-ho. I de la localitat on són, que somos... A mi me trau molt bon record. Valladolid. Sí, Valladolid. Ai, Valladolid. És de veres, com l'obreta de teatre. Sí, son molt bona gente. Me voy a Valladolid con mi hermana Sebastiana. A Valladolid. Caballero, ¿por qué no se va usted a Santander, que tiene playa? No, gracias. Yo un vasito de agua fresquita, que tengo la boquita sequita. Y nada, a Valladolid. ¡Agua! ¡Más agua! ¡Agua para el señorito! Agua. Gracias. Caballero, ¿tiene usted las llaves del portal? Sí, aún las conservo. Pero a Valladolid, con mi hermana Sebastiana, a Valladolid. Caballero, buena suerte. Gracias. Meravellós aquest fragment de la peça teatral El cadàver del senyor Garcia, Oh, yeah. del mestre Jardier Poncela. Sí. Per a molts, un fascista i un misògin. Per a altres, un geni de la literatura. Sí, i amb este xicotet divertiment teatral deixem estar Valladolid i la seua muixeranga per a passar a altres assumptes, val? Algú vol dir alguna coseta més? Sí, jo vull dir una cosa. A veure, jo és que com soc una persona molt curiosa, jo m'he ficat en Google Maps i en el Google Street Has estat ahí bitxeant. a buscar la plaça esta del Marquès, com es diu, de la plaça de Santa Cruz de Valladolid, per veure si trobava la campana, perquè jo dic, hòstia, a veure aquesta campana, si és que té alguna especial i no pots evitar L'has fer vist una o què? torre humana per tocar-la. Claro, jo volia. I jo no l'he trobat en el Google Street. Aleshores, pues, si algú que siga de Valladolid, si tenim oients en Valladolid i mos pot enviar una foto Que ens de la envien. campana, per favor, que mos l'envie perquè mos interessa Que ens este envien una document. foto, sí. No vaig a ser Exacte. que al cap i a la fi la notícia siga falsa i no hi ha Claro, pot ser. I siga un bulo, Que al final són- perquè els mitjans de comunicació Estaria molt lleig, estaria no molt mos lleig. deixen. No, nosaltres Pobre la veritat. aquestes coses no les fem, nosaltres Què no anem a les fer, fem. va? Notícies contrastades, Exacte. Molt bé. A mitja petició de la foto de la campana anem a tancar esta subsecció. Ara sí, fins així, el comentari de la setmana! Sí, van comentaris, sí. Let's go to the next. Molt bé, benvinguts al consultori de l'excusa. Sí! I tornem a la normalitat, a donar llum enmig de les foscor de les vostres angoixades ànimes. Angoixades ànimes! Així que no patiu més perquè ja estem ací de nou. Molt bé, sí senyor! Molt bé. Bé, doncs anem en la primera consulta que tenim, que és anònima, i ens arriba en forma de missatge de veu. Així que, si vos pareix, anem a escoltar-la. Vinga. Amb molta atenció. De la sesión El Excusado, nada más me pongo en contacto con ustedes porque, bueno, recién me pasó algo que no entiendo. Esta mañana me desperté, bueno, pues un poco nerviosa porque mi pareja, pues, salió en mis sueños. No era un sueño, pues, muy común. El sueño era temática Fortnite. Era todo sobre Fortnite, como si él estuviera en un sueño y el objetivo fuera matarme a mí.
ustedes se pueden pensar la taquicardia que yo tenía en ese momento, no sabía qué hacer, me he levantado sudando realmente sofocada. Así pues he dejado que el día pasara y al llegar hoy a casa, entro por la puerta y la primera imagen es de mi pareja jugando al Fortnite. En este momento yo me encuentro en el baño enviando este audio para que por favor me puedan decir qué hacer, porque soy incapaz de mirarle a la cara. Oh. Esta chica ho està passant mal i necessita ajuda urgent. Segurament encara està tancant el bany, esperant una resposta. Home, jo crec que ja haurà eixit, no? Vull dir, no podràs mirar al novio a la cara, però haurà eixit. Estarà passant-ho fatal, pobreta. Exacte, ho estarà passant fatal i, a veure, i no m'estranya, perquè és que és normal, és normal, el que està passant en els videojocs no és normal, s'està interposant en les nostres vides, cada vegada és més fàcil accedir a ells, estem apegats a les pantalles i estan interferint en les relacions humanes, ho estan destruint tot. Home, sí, mirat aixina, jo preferís jugar a videojocs, no sé, jo els recomanaria que jugaren junts al Fortnite, bueno, a altres jocs també, per desempalagar-se i que se divertiren, se referen com a parella a base de videojocs a mansalva. Que escaparen un poc de la rutina, ¿no? Sí, per lo menos a veure si pot enganyar al novio o algo. Bé, bueno, yo lo que le diría a esta chica es... Tienes que decirle que debe escoger entre usted y la zorra del Fortnite. Una de las dos debe morir. Solo puede quedar una. Póngalo entre la espada y la pared. Será un momento complicado, pero tienes que ser fuerte y mirarlo en los ojos. Solamente así podrás espantar tus fantasmas y volver a dormir en paz. També li diria jo, fica't a jugar al Fortnite, entrena't, fes-te la number one. No està mal. Sí, que ho faça, vull dir, que s'entrene al Fortnite, que jue, que guanya partides i quan se'l troben somnis li pegarà una reventada de por. I sols aixina podrà a lo millor superar-ho, M'agrada la idea, perquè, bueno, podria jugar a 3 jocs, però, clar, es podria posar a jugar al Fortnite i matar-lo en el videojoc en lloc que en la vida real, saps? Exacte. Molt millor. Exacte. Home, claro, molt millor Molt que la vida millor. real. Home, pues, que entrena al Fortnite, claro que sí. És millor eso que morirse. Sí, així és. Aleshores, podem dir-li a la nostra amiga que està tancada en el vàter o no, que, amiga, ix del bany i posa't a jugar al Fortnite. Sí, Fortnite. Tirem de la cadena. Tirem de la cadena. Cadena, La secció de l'excusat. Yeah. Seguim en el consultori. Ara tenim... Ara tenim una anècdota. Una anècdota, no és una consulta com a tal, però es veu que algú mos va sentir el programa passat i es veu que la gent s'està animant i... Ha creat tendència. Sí, i mos han contat una anècdota. Molt també, bé. val? És del nostre amic Raül Martí i mos l'envia amb un missatge de veu, així que si vos pareix, anem a posar còmodes i anem a escoltar-la. Vinga. Sí. Vinga, ese missatge. Sí. En Avapace, una anécdota que me pasó, ¿vale? Que eso es un descojone, ¿vale? Es que había huevo, había arroz a la cubana, ¿vale? ¿Y qué hace Bárbara? Pues calentarme el arroz a la cubana. Y era huevo duro, ¿vale? Pues se va calentando y cuando ya lo tengo calentado, ¿vale, hermano? Vale. Voy a pinchar el huevo para cortarlo Lo pincha. y se me explota en la cara el huevo duro. En fin, ahí todos descojonándome, yo también. Y en fin, y la yema por toda la mesa, que fue un descojone Limpio no fue. al 100%. Venga, un abrazo, hermano.
Un abrazo. Gràcies, Raúl. Moltes gràcies. Un abraç, germà. Un abrazo, hermano. Sí. La veritat és que és un bon merder el que se li ha ahí, no? Un merder Que tota que la flipes. taula Sí, un bon merder per tota la taula. Este Raúl és que és un màquina. Bueno, per a qui no el conega i ens estiga escoltant o veient, campió europeu de botxa, ahí el teniu, de lo milloret que hi ha en la Pobla, Raúl Martí. Sí. Però, bueno, a mi me planteja això alguns dubtes. No sé, tu què opines, Sebas? Ho veus tot normal en esta anècdota? Perquè a mi... Un poquet A estranya. mí lo que me chirra els ous es que huevo duro, tío, com t'explota la yema, bueno, el rovell d'un huevo duro. Doncs mira, Sebas, clar, és que ixa és la incògnita. I com no podia ser d'altra manera, Sebas, ens hem informat. sí. I el que hem trobat ens ha sorprès tant com el nostre amic Raúl quan li va rebentar l'ou en tota la cara. Tenim la sort de comptar avui així amb un especialista en ous, aus i bous, el doctor Pío Redondo. Bon dia, doctor. Per què no s'ha de calfar un ou bullit al microones? Hola, buenos días. No hagan el experimento, así se ahorrarán un buen susto y una buena quemadura. Los huevos duros no se deben calentar en el microondas. Jamás. Punto. La razón es que al cocinar un huevo, las proteínas de la yema se aglomeran creando una especie de compartimentos inofensivos si se come el huevo después de que se enfríe. Pero si el huevo se recalienta y las proteínas de la yema superan los 100 grados centígrados, al cortar el huevo o morderlo, se produce una reacción en cadena y explota. Moltes gràcies, doctor. Muchas gracias a ustedes y enhorabuena por el programa, Enhorabuena. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor. Doctor Màquina. Pío Redondo, gràcies per aquesta aportació. Sí, jo m'he apuntat així Mhm. un nom que ha dit que és Bàrbara, Ah, sí, Bàrbara. que a lo millor al sentir això, pobra xica, ho estarà passant mal, però que al final pot ser que siga la culpable, no?, d'esta història. Li ha tocat a d'ella. Sí, però dir que, bueno, que a la pròxima ja ho sap, que no se fica un ou dur en microones, val? Clar, tranquil·la, Bàrbara, perquè de Que- tot s'aprèn. T'ha passat a tu una mala experiència i d'eixa mala experiència anem a aprendre tots. Exacte, i jo crec que a mi me podria haver passat, però vaja, crec que treballar en un comedor i aquestes coses n'hi ha que tindre-les en compte. Bàrbara, tot el nostre suport, no? Sí, tot el nostre suport, però... Però no la cagues, tia. Però... 1, 2 i 3. Bàrbara, tia! Vinga, una abraçada, Bàrbara. Molt bé, que gràcies, treballa en un Bàrbara. menjador, que no és gens fàcil. Exacte, una abraçada, Bàrbara. Ànim i continuaràs aprenent coses en este interessant món. Molt bé, gràcies, Raúl, per compartir aquesta anècdota i tirem de la cadena! Tirem de la cadena! La sessió de l'excusat. Molt bé, anem amb la tercera i última consulta. Ens arriba també per missatge de veu, és de Minimario i diu així. Què penseu d'esta gent que vos diu anem-nos-en de barbacoa, fills de putes, torrat de tota la vida. Això, un abraç. Un fort abraç per al nostre Minimario. Un fenòmeno, Un tio. crac. Sí, tio, jo li diria, què penseu de la gent que diu fills de putes? Fills de putes al poder, fills de putes al poder. Sí. Bueno, jo estic d'acord en el que ha dit, Sí, jo també, totalment d'acord. A veure, jo també, perquè per a mi té connotacions diferents. A mi me dius una barbacoa i jo pense a mi en algo americà, saps? En hamburgueses, no sé. La gorra de Los Angeles Lakers. Claro, en los New York Knicks, ya están a punto estas barbacoas. ¿no? Sí. Unes bones burgers. Ahí. Exacte, un Els de poc Bacora. així. Sí que és de veres que si és en València, pues per mi és una torrà. Una torrà de xulles, De no? xulles. Clar, En les seues és com coses. que tu pots trobar a la gent forastera, Exacte. no? Tu veus, mira, este foraster fill de puta, pues este diu barbacoa, perquè és foraster, home. Què te passa, Si fora de si València dius seria barbacoa? torrà. I jo, a més, afegiria a esta excepció que, bueno, a mi en ma casa nosaltres no feien torrades els diumenges, nosaltres fèiem asados argentinos. Sí, asado és que també, argentino. és que... Eso es, perquè el meu pare és argentí i pues, les fèiem... És un altre estil, Sí, se pero fa Emilio, en eso es carbó. muy en bueno. carbó. Muy bueno Wow. eso. Está buenísimo, Tienes ¿viste? que, que invitarnos un día a un asado. Sí. Tienes que probar esa carne, papá. Oh, Boludo, mama. oye. Oh. Quiero Mira que comer tiene unas pizza, morcillas. longaniza gorda. Bueno, molt bé. Bé, però sí, a mi, d'igual manera, si em conviden a una barbacoa, jo dic que sí, i me cago en Claro. superbeixes persones, bellíssimes persones, i a mi si me donen de dinar, Mira. que li diuen com vulguen.
Jo veig la seva queixa i sume. La gent que li diu salxitxa a les llonganisses. Fills de putes. La gent que diu lletuga a l'encissant, tio. Fills de putes. I la gent que diu fills de putes, què? Què fem en ixos? Fills de putes. Molt bé, tirem de la cadena. Tirem de la cadena. Se tira de la cadena. La secció de l'excusat. I ara ens toca fer la nostra cridaeta l'any 2025, com ja venim fent-ho en els anteriors programes, El terrorífic any 2025, perquè Menut Merder tenen allà muntat. Uau, sí. Pareixia terrorífic. La veritat és que pareix mentira que jo ho diga, però se veu que li ha agarrat un poc de carinyo al xaval de la crida al futur i volia, així, ante tots vosaltres, demanar disculpes per el meu comportament cap a ell. Ostres, Sebas, pues... Perquè ell sempre trata de parguela, de tio, i pense que està en un mal moment i que no és Sí, qüestió ho està passant mal. Pues això parla molt bé de tu, Sebas. M'alegre sentir-te dir aquestes coses i la teua preocupació, perquè, bueno, tots som humans, no? I com normalment, quan també fem la crida al futur, tu estàs així com un poc callat, estàs un poc ausent. Sí, la veritat és que no sé, com que canvia el xip, no sé, no, és com si no sóc jo. No sé què passa quan... I me senta fatal lo que l'esté fent a este xaval des de la meva perspectiva. Pues està bé que tinguis aquesta actitud. Mira, Sebas, si vols, no sé, podries cridar-lo tu. Sí, vale, jo per mi bé. Te pareix bona idea? Me pareix una idea, sí, però i així meravellosa. la parle en ell un poquet. Estava tardant en arribar esta idea Sí, ja. que igual ni te coneix, Molt eres bé. una bellíssima persona, Jo Sebas. crec que li puc traure conversa. Home, Marca tu, entonces. si ho està passant mal... Bueno, vaig a marcar, ¿vale? En el número este de la crida al futur. ¿vale? Molt bé, Sebas, vinga, ànim, endavant, home. Se marca així, no? Sí, diga? No, t'estic prenent el pèl. Estàs parlant en Pere Canut. En estos moments no estic, per lo que veus estàs sentint un contestador automàtic. Quan sentes el pi podràs parlar, però no el pi que sona de la meva veu, sinó el pi de màquina, ¿vale? Perquè n'hi ha que saber distingir entre pi de màquina i el pi de persona, ¿vale? Bueno, quan sona el pi de màquina. Hola, amic, som la secció de l'excusat. Res, volíem saber com estaves, però ja parlarem. Ja ens cridaràs quan estigues disponible. Sí, per favor, jo volia demanar-te disculpes perquè sé de la teua existència i no te dic res, val? Disculpes i parlem pròxim dia, no? Sí, esperem que et vagi tot bé, que esta ausència significa que tens feina. Exacte. Fins la pròxima. Adeu. Adeu. No, què li passa a este xic? Que no pot ser això. No sé, aquestes coses me deixen a mi un poc intranquil, perquè avui volíem fer la nostra secció amb total normalitat. La veritat és que sí, jo no sé, esperava una crida normal, però no sé com interpretar esta absència. M'agradaria pensar que és perquè té faena i està fent coses útils, però... Home, dia que no tenia faena, a lo millor l'ha trobat. O, no, dia que anava cap a Terol. A Teruel, dia. Igual no té ni cobertura. Jo crec que estarà bé, Ni jo crec wifi. que estarà bé. Ara no està disponible per lo que siga, però estic segur de que la pròxima setmana rebrem alguna notícia d'ell i si no, li tornarem a Sí. cridar. Segur que sabrem Sí. alguna cosa d'ell. M'agradaria pensar que sí, però s'haurien de preparar per a lo pitjor, Héctor. No sé, haurien de pensar en cridar a una altra persona, si no, què fem en la secció? Emilio, nosaltres Però que sempre estem preparats per a lo pitjor. Això és de veres. El caos no mos Bé, va sí. pillar les dits. Estem així, és el quart programa, supercontents. M'hago i convençut, sí. La setmana que ve seguim amb el quint. Alguna cosa més? Bueno, que em queda un poc en la incògnita de saber si hem millorat el món esta setmana, però bueno, s'haurem d'esperar un altre mes. Sí, Quin remei. ja parlarem en ell. Jo pense que és això, que no tindrà cobertura i que, bueno, que estarà tan feliçment en Terol. Jo espero que sí i res, m'ha agradat molt este programa, A mi ha estat també. molt lleugeret, molt guai. Sí.
jo què sé. Se ho hem Jo passat molt tenia bé. ganes de tornar a la normalitat. A la nova normalitat. A la nova normalitat. Sí, Esta les és la nostres nova seccions, normalitat. que s'ho han currat, que estem així fent una feina superguapa. Claro, que avui estem Guapíssima. així. Molt bé, xics, moltíssimes gràcies per escoltar-nos. Un programa més de La Caixeta on apareix la secció de l'excusat. Sí! Gràcies. Adeu!